El Palmar. Els orígens del poble del Palmar no estan molt clars. De totes les versions, la més acceptada és la que establix que van ser pescadors del poble de Russafa els qui van anar traslladant-se a poc a l'illa. El nombre d'habitants va anar augmentant i, com a dada curiosa, sabem que el 1874 eren 99 famílies, de les quals la majoria es dedicaven a la pesca i uns pocs a l'agricultura. La vivenda més habitual al Palmar era la barraca. L'any 1854 hi havia 65 barraques i una ermita. L'any següent, un fort incendi va arrasar la pràctica totalitat del poblat. A partir d'esta data es construeix la casa unifamiliar de planta baixa i pis. El Palmar es manté com una illa fins ben entrada a la dècada dels anys 30, quan es construeixen tres ponts que el comuniquen amb la carretera que va a València. Tota la vida del Palmar girava al voltant de la pesca a l'Albufera. Xarxes, albuferencs o barques típiques, la llotja de peix, l'embarcador, sense oblidar la comunitat de pescadors, que és tota una institució a l'illa. No en va, fins fa ben poc, la pesca era quasi l'únic mitjà de vida per a esta població. Ho explica així Boro, pescador i veí del Palmar. Jo, des de pequeño, ja... Jo, des de xicotet, des dels 11 anys, ja anava a pescar al llac. Com tu comprendràs, estaven aïllats completament. A 20 quilòmetres d'una capital i estaven completament aïllats. I ens dedicaven a això, a la pesca i a l'arròs. Actualment, el Palmar continua sent el típic poble de l'Albufera, encara que el turisme i l'hostaleria hi han substituït la pesca com a activitat econòmica principal.